Que avui fem samfaina. Poses oli d'oliva en una cassola. Quan sigui calent, hi poses la ceba i l'has de fregir fins que quedi daurada. Quan ja tingui aquest punt, li afegeixes el pebrot. Les quantitats i els ingredients, com sempre et dic, són orientatius. Les pots canviar, afegir o variar, segons la recepta que facis habitualment. Després d'afegir l'albergínia, hi poses la sal. Cada ingredient que afegeixis no s'ha de cuinar, però sí ha d'agafar temperatura. L'últim ingredient és el tomàquet fregit, que pot ser casolà o comprat. La veritat és que hi ha bons tomàquets al mercat i t'estalvies d'embrutar molt la cuina. Remenes bé perquè el tomàquet quedi ben barrejat amb les verdures i poses la tapa. Quan comença a bullir, remenes bé les verdures, tornes a posar la tapa i ho deixes a foc lent durant 5 minuts. Durant aquest temps no toquis la tapadora. Amb 5 minuts és suficient. Apagues el foc i introdueixes l'olla dins la CCM, on la tindràs durant 1 hora. Passat aquest temps, treus l'olla i ja tindràs la samfaina cuinada i a punt per servir. A l'estar cuinada a baixa temperatura per calor retinguda, s'intensifiquen molt els sabors. Per això hi posem poca sal. Quan la facis, aprofita per fer-ne quantitat perquè es conserva molt bé congelada. Anima't a fer aquesta recepta, que és ideal per acompanyar plats de carn i peix. I ja veuràs com no et podràs resistir a sucar-hi pa. Cuina de consum mínim. Cuina sostenible.